Per mi la FP Dual ha sigut una experiència molt enriquidora i positiva. He pogut comptar del suport de totes les companyes amb les que he compartit tot aquest temps. Aquest any per mi ha sigut un any molt bo, he crescut molt com a persona i professionalment perquè he après molt tant de les usuàries com del treball que he estat fent. He crescut, com ja he dit, personalment perquè he après molt, com per exemple, he après a ser més puntual, a ser més respetuosa, més organitzada. Vaig triar la FP Dual ja que m'arribava la nota i vaig veure com una oportunitat positiva per la meva experiència professional. He pogut aprendre a treballar amb diferents equips, adaptar-me una mica a diferents maneres de fer i també veure com és treballar dins l'administració pública. Porque pienso que es la modalidad que más ofrece una experiencia más real, más completa. Al final aprendes mucho a trabajar sobre todo con personas, adaptarte a situaciones que quizás no te has encontrado nunca. Me emocionaba mucho aprender. Creo que la Dual te permite más ver todas las etapas en la empresa. Al final ets una treballadora més d'aquí i vius experiències i fas funcions que en unes pràctiques d'FCT segurament no viuria. A la propera promoció de FP Duals diríem que es prenguin això com un treball, que no s'ho prenguin com unes pràctiques. La faci perquè és una oportunitat superbona, aprens molt, coneixes com és treballar de veritat, amb el teu, el que comporta un treball, i és una oportunitat molt bona, la veritat, que jo l'animaria i que ho faci 100%, Jo personalment recomanaria que siguin una miqueta proactius, que els agradi aprendre. És que explotin al màxim la seva experiència, les seves habilitats, que es deixin emportar, que aprenguin molt de les seves companyes. Penso que si tens iniciativa y ganas de fer, al final las cosas surten bé. Más que nada que no tengan miedo a preguntar y a equivocarse, porque muchas veces está esto de intentar hacerlo todo bien, de guardarse las dudas, pero es mejor quien pregunta y se atreve, ya que puedes aprender muchísimo más. El meu consell és que aprofitin aquesta experiència, aquesta oportunitat, que posin tota la seva motivació, tot el seu esforç, que aprofitin cada moment i cada oportunitat que tinguin de fer tasques, ja siguin concretes o no, que aprofitin per adquirir habilitats, per adquirir capacitats. Al final treballem al costat de gent que porta molts anys i que tots els consells que li donin els agafin per al seu futur professional. I és on més t'enriqueixes professionalment, més que a les aules, i que gaudeixin de l'experiència molt perquè és una autèntica oportunitat.